Hola, soc Tina Font. Acabo de tornar ara mateix del Premi Dona TIC 2019, convocat per la Generalitat de Catalunya, també en convivència amb la part privada. Estic plenament agraïda perquè s'hagi considerat també la meva candidatura com a candidata pròpiament, juntament amb les 108 dones aproximadament que s'han presentat enguany. Jo crec que fonamentalment enguany ha tingut un èxit aclaparador per dues raons fonamentals, no? I segurament, si jo hagués sigut l'afortunada en sortir a l'escenari, hagués traslladat el meu discurs en un minut. I en un minut hagués dit el següent, incloent aquests dos punts. 1. Soc dona, però mai ser dona m'ha fet sentir diferent. M'ha fet sentir millor? A vegades m'ha fet sentir tremendament terrorífica, perquè els sectors en els que ens movem, moltes de nosaltres, són privilegiats, però sabem també que hi ha sectors profundament mediocres, molt castigats econòmicament parlant, i per tant el meu discurs hagués anat plenament enfocat a la dona emprenedora. Però la dona emprenedora que jo conec com a emprenedora, sense desmereixer cap perfil, i és aquella dona que es va buscar els contractes, que lluita per als mateixos, que hi és per firmar-los, que a més es preocupa de com evoluciona amb el client, que negocia, que es troba que li comencen a retallar en qüestions, que com que moltes vegades nosaltres treballem en transformació digital, se'ns demana que allò sigui d'una altra manera, se'ns exigeix més quantitat en comptes de qualitat. Per tant, aquest és un punt. Punt número 2, el punt que jo entenc per a mi més fonamental, i és que a mi em feien por els números i el càlcul mental. Jo sóc una dona de lletres, però avui escoltava parlar de matemàtiques, escoltava parlar de persones a les que admiro profundament, com l'Ada Lovelace, de la qual em vaig escriure fa un any un article i que el trobareu aquí al meu compte de Twitter. I sabeu què? Que el millor de tot fou que de sobte a mi ningú em tingué que influenciar, perquè jo avui estigui més a prop del blockchain, de les criptomonedes, de la borsa, fins i tot d'elements que per a mi eren desconeguts, perquè entenc que allà on hi ha focus de negoci hi ha oportunitat, i a mi em correspon ser-hi, però em correspon ser-hi assumint qui sóc jo. Soc una dona de lletres, soc una dona que escriu, soc una dona que ha transformat aquesta part de l'escriptura creativa i de la poesia, per tant, del sector literari, i ho ha portat també al sector de negoci i al sector de la comunicació des de les empreses, que ha fomentat la llengua des de diferents sectors, que ha fomentat també el videojoc des de diferents sectors. Quant d'important és el sector de videojocs? Si pogués néixer, segurament faria tot el possible per ser una experta candidata en aquest sector, perquè em sembla que són els nous creadors del segle XXI, que ens obren de contingut i de cultura, com moltes vegades també transcrit des d'aquest canal amb el hashtag de TwitchGirl. Per tant, quan rememoro en tot, em veig com a criminòleg, em veig com a escriptora, em veig com a dona que ha transformat digitalment moltes empreses, em veig com a dona que ha patit la precarietat, malgrat que sempre ha tingut càrrecs de poder, i quan els he tingut el que he fet sempre ha sigut contribuir des de l'acció diària. Per això aquest missatge de tancament d'aquests Premis Dona TIC 2019 vull que sigui absolutament trencador, vull que sigui per dir jo emprenc i seguiré emprenent. I hi ha una escletxa immensa en l'emprenedoria digital femenina, que celebro que a més s'hi empoderin les institucions, perquè fa molta falta, perquè jo m'he vist absolutament sola, perquè vaig tornar de signar un contracte amb les sabates molles i amb els peus absolutament destrossats i la faldilla que em queia, i perquè moltes vegades no tenim esmalt d'ungles, o perquè de sobte el vestit ens l'han deixat, perquè el dia que no treballes no cobres, però estic profundament agraïda de ser emprenedora, perquè aquest ADN que també he après de l'ADN també perdedor és allò que a mi m'ha fet absolutament genuïna. M'ha fet genuïna a mi i ha fet genuïna a les 108 dones que avui s'aproximaven a la Sala Barts, a l'Avinguda Paral·lel 62. Per tant, recordar-vos només una frase final. Jo quan era petita, que sempre m'he criat a dues bandes, soc filla de bosc, sempre ho he dit, però també tinc el millor de la ciutat. Dibuixava damunt de les pedres, ordinadors, i imaginava, i ho segueixo fent. Per tant, tindreu ser font com crim per molt temps, comunicació, criminologia i cultura, i tants altres elements a disposició de les empreses. Gràcies.